lugar, avui fa 3 anys que es va anunciar públicament que era que estàvem en crisi. Fa 3 anys que va sortir la publicació Crisi i que vam desafiar la banca, que vam declarar l'insubmissió a la banca i que crec que va ser el 18 de juny del 98. Va haver un dia d'acció mundial contra les borses, que va ser una de les primeres accions que va engegar el moviment d'antimonització. Estan atacant directament els països del nord i la població de països com el nostre, amb les quals, doncs, amb atacs als serveis públics, als serveis socials, a la salut, a l'educació, etc., doncs, estan tractant de mantenir el seu poder, no? la seva ambició de ser cada vegada més poderosos, o de mantenir aquest poder, a costa de desmantellar. Doncs, si davant d'això els nostres diners han de servir per pagar el deute al capitalisme internacional, doncs la relació que tenim directament amb aquest deute són els impostos, i aquests impostos hem d'evitar per tots els mitjans que serveixin per pagar aquest deute.